Sóc el primer element que es va formar. Estic format per un protó i un electró, i sóc el més simple de tots els elements. És l'element més abundant de l'univers. El 88% dels àtoms que el formen són d'hidrogen. A la Terra es troba en molts compostos. Un dels més importants pel nostre planeta és l'aigua. L'hidrogen és un gas incolor i inodor. L'hidrogen és el combustible del Sol. L'estel situat al centre del sistema solar. Quan crema produeix heli. El 1766, Henry Cavendish va observar que a l'abocar àcid en alguns metalls es desprenia un gas inflamable. Al segle XVIII, Lavoisier li va posar el nom a l'aire inflamable i el va anomenar hidrogen. L'hidrogen podria ser l'alternativa definitiva i zero contaminant que podria fer funcionar els cotxes del futur. Estic per tot arreu, el gas més lleuger, tendeixo a escapar-me de l'atmosfera.